la celebració dels 3 anys de vigència del dret d'accés a la informació pública, la Generalitat de Catalunya, d'acord amb el seu compromís de transparència, publiquem amb dada oberta la informació relativa, la informació bàsica de la sol·licitud d'accés d'aquest dret, d'aquest tràmit d'accés a la informació pública, que hem rebut i que hem gestionat durant aquests primers anys, no? I a més, implementem un visor web amb el que d'una manera senzilla es poden fer recerques sobre el conjunt de les dades d'aquestes sol·licituds. Aquesta obertura creiem que aporta un valor afegit a la transferència que en aquest àmbit ja estàvem duent a terme mitjançant informes periòdics i infografies, perquè a banda de proporcionar més dades que les que fins ara publicàvem, estan tots els avantatges que ens proporcionen la informació en dada oberta per se, no? I que permet fer una millor i més exhaustiu anàlisi de les mateixes. Per impulsar i fomentar l'apoderament de la ciutadania hem implementat un visor gràfic, una eina interactiva, intuïtiva, amigable, on es pot veure les dades al respecte de les sol·licituds de drets d'informació pública en format gràfic que hem rebut durant aquests primers anys de vigència, no? És una eina que a partir d'uns criteris de cerca predefinit pot veure resultats personalitzats en funció del departament, de dates, de temàtica i de molts altres paràmetres. I en funció, a més, dels resultats obtinguts, de forma simple i intuïtiva, es pot anar aprofundint amb dades més disgregades. La publicació de les dades obertes i del visor són eines que complementen els informes semestrals i infografies que ja veníem publicant periòdicament al web de govern.gencamp.cat. Jo crec que amb aquesta eina el que pretén és facilitar a la ciutadania la comprensió de les dades, és a dir, no només publicar les dades, sinó transparentar-les, no? Com un pas més per impulsar el govern obert de la Generalitat de Catalunya. Així confiem que el visor i la publicació de dades obertes sigui un instrument més per millorar les nostres institucions i públiques al servei d'aquesta ciutadania activa.